Continuem a la 50a edició de la Fira del Llibre de València i ha arribat el moment de parlar de l'any del devorador. I parlem amb el seu autor, en Emili Piera. Emili, benvingut. Gràcies. Presenta el devorador. El devorador pot ser... Bueno, és un personatge de la novel·la, és el malo de la novel·la, però pot ser qualsevol de nosaltres, no? Perquè tots devorem per a sobreviure, no? O som devorats, i en aquest cas no sobrevivim, no? És un poc una representació de l'anhel que és viscut de manera molt distinta per homes o dones, joves o vells, gent amb poder o sense poder, i jo mostro a persones que estan intensament posseïdes per un anhel determinat, no? I de tots els... Aixos anhels són, en general, socialment presentables, excepte el del malo, que no és gens presentable, no? Una novel·la negra, fent 5 cèntims. Sí. De l'argument, fins sí, on se pugui contar. Sí, tot comença en uns suposats abusos sexuals que pateix la festera major de la ciutat en qüestió, que es diu Tíria, la ciutat, i després continua en la mort fora del seu domicili familiar d'un director general de comerç, no? O sigui que comença tot en una investigació de dos casos de sexe pecaminós. I a partir d'ahir hi ha dos morts en una altra ciutat que es diu Corbatall, i aquests morts sí que tenen pinta d'haver mort directament de manera violenta i tal, no hi ha cap dubte, no? I a partir d'ahir cada personatge de la novel·la investiga el cas segons les seues pròpies necessitats. El policia, perquè li han encarregat que s'aparte d'un tema i s'acosta a l'altre, perquè un tema és lluït i no ofereix la sensibilitat de ningú, i l'altre tema és delicat perquè afecta a personatges poderosos, no? El periodista li dona igual un tema que altre, si té una oportunitat el traurà en el seu mitjà, que és una televisió. Personatges i situacions reconeixibles, però en un país imaginari, per què? Sí, això va ser de les coses que vaig tindre clar des del primer dia, no? Seria un país imaginari perquè no volia que es llegira la novel·la en clau valenciana. Vull dir, no és que negui que això pugui passar en València, que per descomptat pot passar, no? Sinó que vull donar a entendre que això pot passar en València, en Mallorca, en Múrcia, en Sicília, en Marsella, en geografies d'aquest estil. Mediterrànies? Sí, nord-mediterrànies. Nord-mediterrànies. Com ha sigut el procés d'escriptura? Com ha estat? Pues va ser un procés més lent del que... Jo normalment soc bastant ràpid, no? Però la pura veritat és que cada vegada que acabava una versió, estava content d'haver-la acabat, perquè sempre que acabes una cosa estàs content, però no estava completament satisfet, no? I tornava a començar. Tornava a començar i a corregir moltes coses, he canviat el final fins a fer-lo més redó, almenys en la meva opinió, dos o tres vegades, però ja dic, a fer moltes versions. L'altre dia vaig traure totes les paperasses que tenia sobre la novel·la i ocupaven una bossa de plàstic considerable, no? A més, feia temps que no t'apropaves a la narrativa, has estat molt de temps de tastolletes per ahir. Sí, sí, sí. Bueno, jo me vaig fer una promesa arran del punyal de Bran que em va fer patir, jo dic, jo no he de patir gens escrivint res. O sigui, vull dir, quan t'escriga serà per plaer, no? I per tant, si no tinc tres mesos per a armar l'argument d'una novel·la, no en començaré cap altra de nova. Naturalment, com tots els bons propòsits, no tardaren gens en anar-se'n al blau de la mar quan Tonino em va proposar fer una novel·la conjunta, no? Que va ser l'anterior, que també era una novel·la negra d'humor. L'humor el té com a sistema operatiu i com a ingredient, les dues coses, però no és una novel·la d'humor, és un poquet més sèria. Sense això vull dir que és millor o pitjor, sinó que és més sèria. I en un editorial... Nova, recentment, com és el petit editor. Sí, això és fantàstic perquè jo soc un autor modest, vull dir que no soc conegut en Madrid o en Barcelona i tal, Barcelona un poquet, però molt poc, i per tant, normalment les editorials que te fan cas són editorials modestes, tinc alguna cosa en Bromera i tal, però normalment modestes. Però esta és de les modestes la que millor m'ha editat i la que m'ha tractat amb més delicadesa i ganes de fer les coses bé. Ha consultat absolutament tot el que afectava el llibre, no? Per tant, fantàstic.
I ara, lectors, l'any del devorador, Emili Piera, el petit editor, ha estat un plaer parlar amb tu i presentar-nos este país imaginari i aquesta novel·la negra i aquestes situacions que poden ser reconeixibles per a molts valencians. Moltes gràcies.